Bon vespre a tothom i benvinguts. Ramon Llop Juncar és nascut a Reus l'any 1950. Bàsicament s'ha distingit com a activista polític i cultural. Militant del Partit Socialista Unificat de Catalunya, PSUC, des del 1968, fou detingut per la policia espanyola el setembre de 1971 amb Josep Colomer Cufí, Amadeu Bonet Vigorre, Jordi Bequeria Colom i Arcadi Vilella Vigorre, fent campanya clandestina contra les eleccions franquistes a procuradors a Corts. Sofriren maltractaments que van ser denunciats i per primera vegada a Espanya van ser processats els policies implicats. Membre del secretariat de l'Assemblea de Catalunya, de la qual també en va ser secretari. Fou també secretari de la Comissió 11 de setembre de 1977, per la qual el Cafè del Centre de Lectura va dirigir el muntatge poètic Tornarem a vèncer, elaborat conjuntament amb Pere Anguera. Impulsor del Congrés de Cultura Catalana a Reus els anys 1975 i 1976, membre del grup teatral La Tartana Teatre Estudi. Membre de la Comissió de Teatre Municipal durant el primer Ajuntament Democràtic. Impulsor de l'Escola Municipal de Teatre Bonaventura Vallespinosa i del grup de teatre escrit a la mateixa Teatre Estable del Baix Camp, TEBAC, amb el qual va dirigir diversos espectacles, responsable i programador municipal d'espectacles en nits d'estiu a La Palma. Ajudant de direcció i regidor d'escena de Lluís Pasqual en el muntatge Reus, París i Londres. Membre de la Junta Directiva del Centre de Lectura, president i programador del Cine Club del Centre de Lectura, així com també dirigir la programació del Teatre de Cambra del Centre de Lectura des de 1975 al 1984. Actualment, membre fundador i president del grup de teatre El Trole, Reus, Tarragona i viceversa, subcompanyia de teatre amb el qual ha dirigit i fet d'actor en diversos espectacles. I ara li passo la paraula. Vale, també. Bé, bon vespre a tothom també i començaré a la xerrada. Mireu, vaig començar la meva activitat teatral, paradoxalment, al Club Natació Reus Ploms, a la secció d'atletisme. Estrany, però un equip d'atletisme està composat per moltes persones, 100 i pico de persones hi havia. I aleshores hi havia gent que cantava, gent que tenia carrera de música, i gent que, bueno, que feia altres activitats. I aleshores vam proposar el dia que inauguraven la discoteca del Club Natació Reus Ploms, per ser més originals, fer un festival on, a part de fer atletisme, mostressin les habilitats intel·lectuals dels atletes, i uns vam decidir muntar una obra de teatre. I aquesta obra de teatre va ser La cantant calva d'Eugènia Ionesco, que havia traduït el doctor Bonaventura Vallespinosa. Després, en aquesta trobada, per dos companys, el Lluís Vallverdú i el Santiago Roger, vam presentar-me Ramon Gomis, que va invitar-me a formar part del grup de teatre La Tartana Teatre Estudi, fundada el 1964. I aquí va ser amb l'espectacle 6 el primer espectacle amb el qual vaig participar. Aquí veig també l'Antoni Jiménez, que també hi va participar amb aquest espectacle, i també va ser una topada amb la censura a l'hora de l'assaig general, que on en un moment de l'escena creien que fèiem al·lusions a la República i se'ls va haver d'explicar que no. Després, aquí hi ha un altre espectacle, Les cançons perdudes del Pepito Benet i Jornet, on també vaig actuar d'actor. El primer i accidental treball de direcció va ser el 31 de juliol del 1900, teatre del 1970, després d'aquesta representació. El grup de teatre La Tartana, l'Orfeó, ens vam retrobar en aquella terrassa que hi havia i es tractava de decidir què fem a partir d'ara. I bueno, doncs a mi innocentment se'm va ocórrer proposar L'encès i la carn. I el Ramon Gomis va dir, doncs vale, ja està, el Ramon Llop dirigirà L'encès i la carn. I jo em vaig quedar petrificat
perquè no en tenia ni la més punyetera idea de com fer-ho. Evidentment, Ramon Gómez me va ajudar, vam comptar amb actors experimentats i no actors tan experimentats, i la idea, la justificació de l'espectacle era introduir gent nova al grup de teatre La Tartana. Aquesta és l'escenografia que el desaparegut Joan Blanchard va fer per aquest espectacle, que era L'encès i la carn. Després hi va haver una col·laboració inesperada al Sant Tomàs del 1970 amb els alumnes de Preu, que van fer El casso de les petúries pisoteades de Terence Williams i L'excepció i la regla de Bertolt Brecht, amb la qual també hi van participar, i curiosament també avui tenim l'Antoni Jiménez i el Parreu, que també van participar amb aquesta obra de teatre. Això va ser una col·laboració espontània, rara, no? Perquè nosaltres no formàvem part del curs, però bueno, tot va formar part dels inicis. Després d'aquest espectacle ens vam trobar amb una cosa bastant inusual. El Lluís Pasqual, bueno, no, primer nosaltres volíem donar continuïtat a la Tartana i se'ns va ocórrer fer una obra de teatre que es deia Fins al darrer mot. Aleshores, com que s'havia de demanar permís al Ministeri d'Informació i Turisme i l'obra estava publicada, vam comprar tres llibres a l'Isidre Fons, vam anar a la delegació del Ministeri d'Informació i Turisme, els vam deixar allí, ens van segellar una instància, que suposo que és aquesta que hi ha aquí, i llavors, al cap d'un temps, vam anar, bueno, què, que he arribat, perdó, que aquí no consta ni que ho hagin demanat, aquest permís. Vam anar a l'Isidre Fons, vam comprar tres llibres més, els vam tornar a presentar, i ens van tornar a donar el mateix. Llavors, un funcionari que hi havia allí, atípic, va dir, em penso que ja podeu presentar llibres que sempre es perdran. I bueno, llavors va ser que el Ramon Gómez, el Joan Santamaria de teatre amb La petita història d'un home qualsevol, i el Lluís Pasqual la va voler dirigir. Va triar com a ajudants de direcció el Santi Roger i a mi. I aleshores vam començar uns assajos que van portar moltes polèmiques i es va plegar l'obra de teatre. Llavors, casualment, va arribar a mi una propaganda que feia mesos d'una obra que s'havia fet que es deia La rosa dels vents. Feia mesos que s'havia fet, però vaig mirar el programa i vaig veure que tenia els mateixos personatges que el Fins al darrer mot. Al cap d'un temps va aparèixer una nota a la premsa dient que Hospitalet, el grup GAT, grup d'acció teatral que dirigia Enric Flores, feia La rosa dels vents. I l'Arcadi Vilella i jo se'n vam anar a veure La rosa dels vents a Barcelona, i quan era la mateixa obra. I aleshores vam parlar i ens van dir, no, dius que heu de treure l'escena eròtica que està prohibida. L'escena eròtica. Diu, sí, diu aquella que diu que na Mònica i Benet Terlà se'n van a dormir junts. Ah, diu, però diu, això no, que vosaltres, això és la justificació que ens van donar nosaltres. Vosaltres el que heu de treure és la subhasta del càrrec de president del govern entre el públic. Aleshores vam treure aquesta part de l'obra, vam juntar les escenes i immediatament, bueno, l'altra foto era la publicació de La petita història d'un home qualsevol, i La rosa dels vents va ser autoritzada per avió avisado general, que per cert no va vindre ningú. Bueno, passat això, això és el programa de La rosa dels vents que va fer el Pere Prats, i ara passem a una altra etapa. Com he dit abans, també estàvem programant el Cineclub. Jo vaig entrar al Cineclub el segon any d'existència del mateix, del Cineclub del Centre de Lectura. I vam anar a veure una setmana de teatre que l'any 72 es va fer a la Universitat Laboral Francisco Franco. Aleshores, això ho organitzava el grup de teatre Luis Vives. I bueno, l'Enric Roig i jo vam anar allí, vam veure aquesta setmana, i se'ns va passar pel cap, ja que el teatre de cambra de l'agrupació policial havia deixat ja de funcionar, de dir, continuem amb el teatre de cambra, que estava legalitzat pel Centre de Lectura, però que no era el de l'agrupació policial, sinó crec que el que havia fundat ja feia una pila d'anys, el Bonaventura Vall Espinosa, i arriem-li castanya. I vam començar portant
un dels espectacles que s'havien fet en aquesta setmana. I el van portar perquè precisament una de les actrius era la Maria Fort, que a la vegada era membre de la Tartana. Aquest espectacle el feia un grup que es deia Catarsis i era la Casa de Bernard d'Alba de Federico García Lorca. Però el muntatge era molt innovador. Havien eliminat tot folclorisme i el director utilitzava l'obra en funció per exposar les teories de la repressió sexual de Wilhelm Reich. Cal esmentar això, que la Maria Fort feia els dos papers que estaven fusionats de Pòncia i de Criada. I llavors, al mateix temps, se'ns va presentar una senyora que no tenia el gust de conèixer, que era la Consol Villoubi. I va ser la segona activitat del Teatre de Cambra. Aquí veiem l'Enric Castany, que va ballar pel Ballet Nacional belga, i la Jean Brown, que era una nord-americana. Aquesta companyia de ballet experimental que dirigia la Consolació Villoubi constava de músiques de Josep Cercós, Ben Guerel i Josep Soler. I el cos de ball ja he dit que estava. Però qui era la Consol Villoubi? La ballarina, ara directora i professora de ballet i ja d'avançada edat, Consol Villoubi, va néixer l'any 1932, va iniciar els seus estudis a l'Institut del Teatre de Barcelona i els va continuar a París, al Teatre Nacional de l'Òpera, on va ser alumna de la prestigiosa ballarina russa Olga Preobrazhenska, primera dama del ballet imperial rus, que acabada la revolució va acabar com a professora a Petrograd i després a París. Consol Villoubi va ser primera ballarina al Gran Teatre del Liceu i la introductora a Catalunya dels ballets de més d'avantguàrdia, sempre assessorada del seu marit, l'Arnau Puig, conegut internacionalment com el teòric del moviment pintòric Dowell Set. Si no recordo malament, fou el seu marit qui també va dir-me que ell havia ballat com a primera ballarina al Teatre Lenin de Moscou. Però no hi posaria la mà al foc perquè la memòria és traïdora. El curs 72-73 va iniciar-se... No, me'n deixo una. El tercer espectacle que van fer, van portar un grup que es diu NGTU, nou grup de teatre universitari que dirigia el Frederic Roda, amb una obra també de l'Alexandre Ballester que es deia Facem Comèdia. Després ja vam entrar al següent curs. El següent curs vam fer de Benet i Jornet una obra que es diu Berenàveu a les fosques, i que per cert, no sé per quins set sous tothom llegia Berenàveu a les fosques, però això ho feia un grup de teatre que es deia El Goc. Va ser una obra que va passar sense massa pena ni glòria. Però a finals del mateix mes d'octubre, el Lluís Pasqual, que va col·laborar amb l'equip, unes vegades assessorant, d'altres fent d'enllaç amb alguna companyia, com va ser aquest cas, va ser amb la Quadra de Sevilla i el seu espectacle Quejío, que va representar-se el 31 d'octubre. Aquest va ser un espectacle teatral, possiblement el de més impacte en tot l'estat espanyol, i va tenir molta repercussió a Europa i molts dels països de l'est pels quals va fer gira. Com a curiositat, Salvador Tàbora, actor i director de l'espectacle, va dir-me que en els països de l'est el públic plorava al final de l'espectacle i que el País Basc, el bidó ple de pedres al qual, aquí no es veu gaire bé, estaven lligats els actors, en acabar l'espectacle el públic va pujar dalt de l'escenari i el va treure al carrer. També va fer-me confidències personals, com el de que de petit havia ballat davant del senyorito damunt d'una taula per un got de llet, i que la seva formació era autodidàctica i que havia après a llegir i escriure ja d'adult. Continuant després del Salvador Tàbora, ja vam tindre una representació, la primera representació, que no era la primera del Teatre de Cambra dels Pèrits, però sí la nostra, que era amb Cruel Ubris, aquesta obra, que en aquell any va ser considerada com l'obra més important del teatre català. El quart espectacle de la temporada, això és el text de l'obra, com que només utilitzaven el mim, l'úniques paraules que deien era «O seus, la disjuntada terra ferotge d'estí fuetejat per implacables déus de l'Olimp». D'aquí no els treies. I aquí el cartell que va fer el Pere Prats, i
Després van vindre els comediants. Els comediants ensejaven al mateix local que tenien els juglars. I aquest espectacle es deia Non Plus Plus. L'obra es va presentar, va representar a Catalunya el Festival Internacional de Teatre de Nancy. Els organitzadors van creure que l'èxit d'aquesta representació a Reus estava assegurat. No va ser així. Només van assistir-hi 34 persones. L'espectacle que va desenvolupar-se a la platea del Teatre Bertina i per la qual cosa es va haver de treure les butaques i anivellar el sol basculant del teatre, ja que es tractava d'un espectacle de pista amb molt de moviment, cal també dir que durant el transcurs de l'obra els actors feien participar el públic que s'integraven a l'espectacle i valgui com a anècdota que en diversos moments del transcurs de la representació els actors i l'escàs públic assistent ocupaven tot l'espai escènic, és a dir, no hi havia ningú que mirés l'espectacle. El Teatre Bertrina era buit de gom a gom i aquest era un dels perills que tenia presentar a Reus coses que abans a Barcelona no s'havien programat. Alguns dels seus actors eren la Montse Guallar, que llavors formava part de Comediants, Fermí Reixac i Irma Colomer, que anys més tard van ser membres fundadors de la cooperativa del Teatre Lliure, i no vull deixar de dir que a Reus llavors, i avui també, hi ha algunes ments il·luminades, sapiències locals, que assabentades de l'èxit que va tenir l'obra El Cap i Casal, després te venien a dir... home, això és el que has de portar i no aquestes coses que portes, vale. El següent espectacle que es va fer va tornar a ser de Frederic Roda i de l'NGTU i es deia Cap Replà i era una obra d'Alexandre Ballester. I després d'aquesta obra ja van fer la Comèdia dels errors, una de les primeres obres de William Shakespeare. L'obra va ser interpretada pel grup de l'Escola de Teatre de l'Orfeó de Sants, que va saber dir en tot moment els diversos versos alexandrins sota l'acurada direcció de Josep Anton Cordina, amb una escenografia de Víctor Rahola a base d'elements i formes geomètriques que s'anaven acoplant els uns amb els altres segons ho requeria l'acció en cada moment. Cal destacar també el vistós maquillatge que tenia, i no en disposo de fotografies d'això, i l'ús de les màscares, que havien estat dissenyades per Josep Massaguer i Jacobo Ruibal. A partir d'aquest espectacle, Òmnium Cultural va patrocinar algunes de les obres que programàvem. És a dir, que quan la companyia tenia un preu i nosaltres, amb el taquillatge, no arribàvem a cobrir aquest preu, l'Òmnium pagava la diferència. La temporada va tancar-se amb aquesta obra, Cuento para la hora de acostarse de Xeano Casa, i va ser el cèlebre Esperpento de Sevilla, que passant per Reus, no sé com se van assabentar, però van telefonar, dir, estem al bar Cambrils, al costat de Ràdio Reus, i volíem parlar amb tu, i van oferir això. Es van estar una setmana per Reus, van fer la campanya publicitat, entrevistes per ràdio, i va ser un èxit l'obra aquesta. L'Esperpento era el grup del qual sempre diuen que Alfonso Guerra n'havia format part. Jo dubto que en formés part massa activa, perquè més aviat feia de gurú a la llibreria de sa germana. Aquest grup, Esperpento de Sevilla, no va limitar-se per parlar-ne d'ell exclusivament al fet teatral, sinó que organitzaven altres tipus d'activitats culturals. Van fer el primer festival de la cultura en el qual intervingueren Francesc Pi de la Serra, Ovidi Montlló, tot això a Sevilla, i van possibilitar actuacions de Pitzeguer, Paco Ibáñez, Gerena i fins i tot del Piccolo Teatro de Milán que dirigia Giorgio Strehler. I passem a la temporada 72-73, que va tancar-se... seguim amb la temporada 72-73, que va tancar-se amb una mitjana d'assistència de 200 persones. I els peus de les entrades, que van continuar tenint un marcat caràcter popular, van oscil·lar entre les 70 i les 110 pessetes, segons el preu de cada espectacle. En aquest període va ser que es va muntar també un altre espectacle ja que no formava part d'això, que estava organitzat
per la secció de lletres i que dirigia Lluís Pasqual. Era el Reus París Londres i era un motiu del 50 aniversari de la mútua d'assegurances Redis. Estava financiat totalment, crec que va costar un milió i pico i més, perquè la recaudació, gran part de la recaudació de les entrades anava també a finançar les escenografies, lloguers de vestuari i tot això. Aquí podem veure el Quim Sòrio i l'Antonieta Prats amb el diàleg del soldat espanyol i la pastora catalana, l'Antoni Jiménez matant moros a la guerra de l'Àfrica, aquí la Montse Alcanyís, que va començar amb nosaltres aixecant el globo, que era la guerra estava representada com si fos un partit de bàsquet, i aquí la Núria Cabré cantant un couplet que feia honor al prim, no? No me'n recordo de la lletra, però millor que no. Això a l'època modernista de Reus, i aquí, quan arriba l'etapa econòmica d'avícola, que apareix una gallina que pon un ou, sota la gallina hi havia la Montse Alcanyís. Bueno, i llavors sí que comença la temporada 73-74 del Teatre de Cambra. Amb l'anterior, jo, en aquest, la meva participació amb el Reus París Londres va ser la de regidor d'escena i ajudant de direcció del Lluís Pasqual. Bueno, aquest espectacle és el Meri d'Ous, el que veieu una fotografia. Aquí la Glòria Ronyoni i el Jaume Sorribes. Meri d'Ous va ser un dels muntatges més emblemàtics d'aquest grup teatral. A l'obra hi estaven representats l'Àguila Real, el Generalíssimo, en un personatge denominat Íssimo, i el vicepresident del govern, un altre personatge denominat Vice. Quan la censura franquista va donar-se, els joglars hàbilment van proposar, en lloc d'Íssimo, dir Súper, i en lloc de Vice dir Mini. Sembla ser que l'Àguila Real va passar inadvertida pels disciplinats membres de la censura. Cal dir, i sobretot a propòsit dels joglars, que les instal·lacions elèctriques de l'escenari del Teatre Bertrina eren un autèntic desastre i segurament també un perill. Però no hi havia més cera que la que cremava. I quan faltava poc menys de 30 minuts per començar la representació, se'n va anar tota la instal·lació elèctrica a fer punyetes. Amb la qual cosa el xòfer, que es veu que era un expert en electricitat, va connectar uns cables directament a la xarxa del carrer i vam tindre tot l'elèctric gratis que vam necessitar. La segona obra d'aquest curs va ser La farsa dels metges, de Molière, pel grup A71, que dirigia Joan Maria Gual. Estava enmarcada en el centenari del naixement de l'Adrià Gual, que en feu la traducció al català. El muntatge comptava amb un pròleg i un epíleg escrit pel Jaume Vidal Alcover, cosa que va provocar una despietada i injusta crítica, almenys al meu criteri, a la revista Serra d'Or per part de Xavier Fàbregas, amb els següents termes: Molière, com una salchitxa de Frankfurt, es veia atrapat entre Vidal Alcover i Jaume Vidal Alcover. Això també és del Meri d'Ous. I el 7 de març del mateix any vam portar un espectacle que s'havia fet a la Cova del Drac, el Butxirello Butxirello, un espectacle escrit per la Maria Aurèlia Campmany amb un recull de cançons populars i amb música de Josep Martí, que va dirigir el Josep Anton Codina. L'interpretaven la Carme Sans, el Miquel Cors, Pilar Simón, Llorenç Torres, Javier Serrat, alguns d'ells ja desapareguts, i val a dir que la Carme Sansa va cantar La dama de Reus esplèndidament, la cançó del Capitello. El quart muntatge teatral de la temporada va córrer a càrrec de la companyia peruana de Betty Dávila amb l'obra Dos viejos pánicos, obra original de l'autor cubà Virgilio Piñeira, i que havia obtingut el Premi Casa de les Amèriques Cuba 1968. L'obra va ser dirigida per Hugo Benavente i interpretada per Betty Dávila i Rocco Petrucci, un actor xilè. Llavors, el següent espectacle va ser el 9 de maig amb el grup de l'Escola de Teatre d'Orfeó de Sants amb l'obra de Molière Les trapelleries d'Escapí, també sota la direcció del Pep Anton Codina.
Josep Anton Codina havia començat a treballar el muntatge d'aquesta comèdia a Tarragona, amb els alumnes que havien participat en un curs de formació teatral al Col·legi Pax. Això, i que organitzava una associació d'espectadors de teatre de Tarragona que no va arribar mai a consolidar-se. La cosa és que els assajos que feia el Pep Anton Codina no van seguir el ritme que ell exigia, i a vegades faltaven actors. Això s'ensejava a casa, als xalets de la Salla, a casa de l'Arola i de la Maria Antònia Oliver, amb un saló que tenien. I llavors, quan ja tenia tot el muntatge fet amb nosaltres, ens va engegar a fer punyetes amb tota la raó i el va muntar amb aquesta gent. I el que havíem de fer nosaltres ho van fer ells. El següent espectacle ja va ser amb el curs 74-75. En aquesta època, tot això, el teatre estava insertat dins de la secció de tecnologia, que era on hi havia el cineclub. En aquesta època, ja com que el teatre el reivindicava també la secció de lletres, va passar a ser la secció de lletres qui diguem-ne, en tingués la titularitat, però el vaig seguir programant jo. I aquest va ser el primer muntatge de la temporada. Àlies Serrallonga, això és una entrada, i el muntatge, com podeu veure en aquest dibuix, el Teatre Bertrina, hi havia aquest escenari, aquí hi havia una plataforma enmig i aquesta cosa d'aquí, que és, mentre filmaven per la televisió, és d'on va caure la Glòria Ronyoni i va quedar paralítica. Aquest va ser un espectacle molt... No va passar a Reus, això va passar a Barcelona, i ella va ser substituïda per una noia de Torredembarra, que era la dona del Ferran Renyer. I aquí... també va ser un espectacle... amb aquest espectacle van tindre diverses contrarietats perquè tiraven trets amb unes pistoles antigues i posaven paper, pólvora, paper, el taponaven i feia molt d'efecte, però es veu que alguna vegada la van taponar una mica massa i va entrar metralla a l'esquena d'algun actor. També amb algun actor amb les lluites amb garrots no controlaven la força i algú va rebre més d'una garrotada. A Reus, l'actuació aquí, l'auca del Serrallonga, era el començament de l'espectacle. Aquest és l'Albert Boadella. En aquesta època era més tractable que no pas ara. L'espectacle a Reus també va ser accidentat. Plovia a bots i barrals. I, com que hi havia tants canvis, el vestíbul del Teatre Bertrina, que no és el d'ara, sinó abans entrava pel centre de lectura, van posar unes cortines verdes i tot el vestuari numerat i ben posat allí. Es va inundar el vàter d'homes del Bertrina i va començar l'aigua. Total, que les sabates dels actors flotaven. La cosa que els hi va entrar un pànic terrible precisament com a conseqüència de la relliscada que havia tingut la Glòria Ronyoni. I llavors vam haver d'entrar tot el vestuari en una llotja, parar l'espectacle en un moment, i la Maria Fort, el Lluís Pasqual i jo, venien els actors i anaven dient una capa, un barret i una pistola. I anàvem preparant, és a dir, que vam estar fent l'atrezzo durant tot l'espectacle. També un moment divertit de l'espectacle, que algú va haver d'obrir el paraigua, perquè al pati de butaques també hi plovia, en algun lloc hi havia alguna gotera. I l'Albert Boadella, en un moment determinat, deia: clamé al cielo y no me oyó, haga justicia al cielo y no yo. I en aquell moment, una gotera de dalt de l'escenari es va obrir i li va caure, però a raig fet al costat, que va fotre un bot, a raig fet damunt de l'escenari. És a dir, que l'espectacle va ser accidentat. Aquí veieu una fotografia del desenvolupament, aquí com fotien trets, i aquí el Serrallonga, que ja està presoner, i aquí el tribunal que el condemna a mort, i que en un moment donat feien sortir el nom de Puig Antic. Bueno, això va ser una mica el que va passar aquí. El 21 de juny es va programar un altre espectacle emblemàtic.
la Setmana Tràgica. Després del Reus, París, Londres, aquest va ser el primer espectacle fort que fa el Lluís Pasqual. Ho fa amb el grup de teatre de l'Orfeó de Sants, amb una escenografia del Fabià Puigcerver. Aquí teniu l'escenografia. L'obra passava, el públic estava aquí dintre, es veu el cursor, vosaltres, com el moc? El públic estava aquí dintre, quan començava l'obra no podia sortir, i els actors anaven actuant en tots aquests llocs. I els vestuaris, quan havien de canviar, eren davant del públic, cosa que també amb el Reus, París, Londres havien fet, que es veia, no? I bueno, era un espectacle que va tindre molt d'èxit. I com que ocupava tota la platea, també es van haver de fer moltes representacions perquè no teníem prou aforament. I el primer pis, clar, no era el mateix veure el teatre del primer pis perquè perdíem molt de l'efecte aquest del tancament i tot això. A més, era un espectacle molt, molt sentit. El tercer i últim espectacle d'aquella temporada va ser l'estrena mundial a càrrec del Teatre Estable de Saragossa de l'obra de Peter Hacks, Colón o La idea universal en barco, traduïda i adaptada i dirigida per Mariano Cariñena. L'obra s'havia d'estrenar al Teatre Principal de Saragossa, que era de propietat municipal, però a última instància havia estat prohibida de forma caciquil pel regidor de Cultura, el senyor Esborinovich Putizamatic. L'estrena a Saragossa va tenir lloc el 26 de setembre d'aquell mateix any, al Teatre Argensola. L'actor que interpretava el paper de Colón era l'Eduardo González, que anys més tard seria el director de la frustrada Escola Municipal de Teatre Bonaventura Vall Espinosa. Aquesta curta temporada va tenir una mitjana de 300 espectadors i els preus de les entrades, donada la importància i l'augment del cost dels espectacles presentats, van oscil·lar entre 150 i 175 pessetes. El curs 75-76 va ser inaugurat per la farsa de Misser Pere Patalén a càrrec del grup Golem que dirigia el Pere Salabert. I després d'aquesta obra, el Ministeri d'Informació i Turisme ens va oferir un espectacle de, que es deia La nòvia, i era de Víctor Ruiz Uriarte, no ens costava res, i l'interpretava una actriu d'èxit que havia fet cine i coses d'aquestes, que es deia Maria Maor. Bueno, aquí va ser una mica també divertit l'anècdota que explicaré. La Maria Maort es va presentar amb una mena d'ajudant de direcció, escenògraf, Chico para todo, portant un cotxe descapotable, no sé quina marca, blanc, va vindre al centre de lectura, va deixar el xic aquell allí, em va fer conduir a mi el cotxe aquest fins a l'hotel Gaudí, allí es va deixar les coses, llavors va dir que necessitava tants focus, no sé què, jo només tenim això i no tenim res més. Pues vamos a hablar con el delegado, vam telefonar al delegació del Ministeri d'Informació i Turisme, la Maria Mor, el delegat va vindre, va dir que cap problema, que del Camp de Mart anés i va fer un paper que anés a buscar els focus que necessitava, i mentre estàvem allí vam fer un pica-pica, i la Maria Maor aquí, el delegat aquí, que no me'n recordo com se deia, i el mig jo. I aleshores el delegat, mirant-se la Maria Maor, li deia: «Però per a què necessites focus si con tus ojos lo iluminas todo?». Jo al mig, amb cara de pòquer, i bueno, i així va passar. Val a dir que aquesta és la primera obra de teatre del Teatre de Cambra en què vam comptar amb claque. Hi havia 10 paios que no els havia vist mai, que sense ton ni son aplaudien en qualsevol moment de l'obra i s'aixecaven dient bravos. Bueno, evidentment l'obra va passar sense pena ni glòria. La següent representació va ser a càrrec de la companyia La Roda, amb La jungla sentimental de Jordi Teixidor, una obra de teatre que anava de gàngsters. Un repartiment molt, molt bo amb l'Alfred Luquet i la Maria Jesús Andany, i que també dirigia el Josep Anton Codina, que en aquella època ho dirigia tot. Va seguir aquesta obra El senyor de Mocking Pot de Peter Weiss, a càrrec del grup Ciazos de Barcelona, del qual no en tinc cap mena de representació gràfica.
Després, el dia 26 de març, el grup A71, dirigit per Joan Maria Gual, presentà l'obra de Manuel de Pedrolo, Mixtura, indiscretament mòbil i la lliçó d'Eugeni Ionesco. Aquí va començar una estranya relació perquè amb el Bravium Teatral, o no sé si es deia Bravium Teatral, la cosa que em va vindre el Fargues, dir, oh, com m'agradaria que això fer-ho, i vam decidir que aquesta programació, com que feien dues obres, ne fessin una al Bravium i l'altra la féssim al Centre de Lectura. Em vaig quedar amb la més difícil, Mixtura indiscretament dèbil, que hi va vindre poca gent i l'altra es va omplir. I diria que va passar olímpicament de fer propaganda, però a la descarada. L'obra estava interpretada per la Núria Duran, hi havia el Ramon Teixidor, el germà del Jordi Teixidor, l'Anna Sagristal, l'Ignasi Roda, que és aquest d'aquí. Després ja va vindre una altra obra. Veieu, aquí és la lliçó. Aquí amb la lliçó, el paper de criada el feia el mateix director de l'espectacle, que anava amb un vestuari d'aquelles dones que van liles amb el cordó aquell nassarè, que no sé si és un cilici o què collons és, però bueno, això. El següent espectacle va ser aquest, L'última cinta de Samuel Beckett i L'acte sense paraules. Aquest que veiem aquí era una versió que havia fet el Jaume Malendres i el Benet i Jornet, dirigia el Iago Pericot, i aquest és el Sergi Mateu, però molt més jove de com el podeu veure ara per la televisió. El juny del 76 ens vam atrevir a fer una cosa que ni vam dir primeres jornades teatrals, amb la idea de portar diverses conferències i diversos grups de teatre. Un dels grups de teatre que va vindre va ser el grup Roba, de teatre Roba Estesa, que van muntar una obra que es deia De la infidelitat i el matrimoni, i que era originalíssima amb el vestuari. El vestuari estava confeccionat tot a partir de palancanes, embuts i coses així, plàstics. La revista Foto n'havia fet un reportatge, però no hi ha hagut manera de trobar-lo. Si no, sí que era molt original. El dia 16 van tenir una segona representació, que era Preguntes i respostes sobre la vida i la mort de Francesc Layret. Aquesta que veieu aquí era la portada que tenia el llibre Edicions Catalanes de París, perquè evidentment aquí estava prohibida, i es va fer moltes representacions clandestinament. Aquí la vam poder fer ja amb permís. És un text de la Maria Aurèlia Campmany i del Xavier Romeu. També la dirigia el Josep Anton Codina i la va interpretar la Maria Jesús Arenós, la Maria Jesús Sandany, el Feliu Formós, el Ramon Teixidor, Luquetti, Minguell i el Xavier Serrat. Aquest text dramàtic va ser escrit amb motiu del 50 aniversari de l'assassinat de Francesc Layret. I va ser estrenat a Terrassa per primera vegada. I després es va fer diverses representacions, quan se va poder, ja a la sala Villarroel. Els dies 18 i 19, el cafè del Centre de Lectura, que l'havíem recuperat per l'entitat, l'Ignasi Roda, el germà del Frederic Roda, havia muntat un grup de persones que es deia Equip de Poesia, i van presentar Contradansa, un muntatge col·lectiu de poemes, Alquimista sobre l'obra de Palau i Fabra, i Inventari de Poble del Miquel Martí Pol i Les decapitacions de Joan Oliver. Això ho van fer dins el cafè, és a dir, una cosa més informal. I el dia 22, una altra obra de Jordi Teixidor. Aquesta, la foto no es, jo crec que no es correspon, però és que l'he trobada i anava bé per il·lustrar. Abans n'havien fet una de lladres, gànsters i serenos, i aquest és un western. A fer un western amb una cinquantena d'actors dirigits pel Pau Monterde. L'obra del Teixidor havia guanyat el Premi Ciutat de Granollers l'any 75, es deia Dispara Flanagan, i la lluita de classes, les artimanyes del capitalista, les lluites del capitalisme, les lluites pel poder, l'extermini ètnic, són tractats en clau de western en els temps de la febre d'or. Això era més o menys el que passava. El curs 75-76 s'havia tancat amb 11 representacions teatrals i 5 conferències. La mitjana d'assistència als espectacles fou poc més o menys que d'un centenar d'espectadors. Havia baixat. En aquesta temporada a Reus i a Tarragona, ciutat, hi havia qui ofertava un espectacle gairebé cada setmana.
un espectacle de teatre. Aquest superàvit teatral va produir-se quan un individu del qual no se'n sabia res va autoproclamar-se com una mena d'omnipotent empresari teatral. A Tarragona llogava un teatre que hi havia a la Rambla Vella i a Reus va voler fer la seva programació, la mateixa que feia a Tarragona. Ignoro si va arribar també a Valls, amb la condició que l'entitat li deixés el teatre. D'aquesta manera, l'entitat s'emportava, diguem-ne, el prestigi de fer les obres de teatre i ell la recaptació, feia d'empresari. El Teatre de Cambra, el Centre de Lectura, mentre el vaig dirigir jo, no es va venir mai a que d'altri el programés. Així que l'oferta teatral que m'oferia a mi em va pensar, si no ho fas tu, farà un altre, i si ho va fer un altre, ho va oferir el Fargas. I llavors, bueno, van anar fent coses allí, i aquest empresari fantasma que deia estar relacionat amb un grup de teatre que havia fet gires fins i tot pels Estats Units, que es deien Los Goliardos, molt famós en aquella època, després vaig saber que les companyies que havia contractat, algunes no havien cobrat. També vaig saber que tenia una galeria d'art a Tarragona, i un dia aquí vaig anar a veure-la, no sé per què, me vaig trobar que la que hi treballava i anava a obrir per veure si apareixia l'amo, i hi havia un pintor de Reus que es deia Quintana, que també esperava perquè havia fet una exposició allí, havia vengut els quadres i no havia cobrat ni un duro. Quintana. El paio no me'n recordo, però sé que me'l vaig trobar amb una permanent de l'Assemblea de Catalunya i em va vendre un bono de la UGT. Això crec que ho explicaria tot. L'any 1976, l'Assemblea d'Actors i Directors de Barcelona havia guanyat el concurs públic per poder explotar durant els mesos d'estiu l'espai del Teatre Grec. Un dels espectacles presentats per l'Assemblea fou Faixes, Turbans i Barretines, que havia, un muntatge que havia fet Xavier Fàbregas a partir d'autors catalans del segle XIX. L'espectacle dirigit per Damià Barbany i Frederic Rodes i Santiago Sanz va ser presentat aquell mateix any al Teatre Bertrina. Se'n recordeu, va ser aquella temporada del Grec que es veia una mà que es anava tancant i es convertia en un puny. Eren èpoques que es començava a ensumar allò de la llibertat. Aquí tenim el cartell, Teatre Grec 76, Faixes, Turbans i Barretines. Després d'això, en Joan Moles, el promotor de la cançó catalana, amb el qual hi tenia relació, em va dir, escolta tu, actua a Barcelona la nova trova cubana i hi ha la possibilitat de que la portis a Reus. I després d'actuar a Barcelona, la següent actuació que va fer la nova trova cubana va ser a Reus. Una actuació que va representar un esclat de llibertat, ja que no hi havia cap censor ni autoritat governativa al teatre. I després d'una breu deliberació amb la Moray Pérez i la Sara González vam decidir tirar al dret i que interpretessin els temes prohibits que n'hi havien. El Bertrina era una festa de públic. Va seguir dempeus gran part de l'espectacle musical. I aquí tenia un text que m'havia fet, que deia, la Sara González, que era una dona molt potent, li deien la Gorda, amablement, i estava casada amb la Moray Pérez. La Gorda va morir l'1 de febrer del 2012. I entre els components que van actuar aquell dia al Bertrina hi havia el Silvio Rodríguez i el Pablo Milanés. I deixin que els llegeixi una de les cançons, un fragment d'una de les cançons prohibides, i que, com he dit, es va cantar tot encenent els ànims del públic. Deia així, mira que m'he de posar les ulleres: de cara a cara con el porvenir, ¿qué meta puede hablar si no es la meta de vencer o morir? En cada cuadra un comité, en cada barrio revolución, cuadra por barrio, barrio por pueblo, país en lucha, revolución. És a dir, els continguts queden molt clar quin caire tenien, i aquesta cançó també crec que serviria també com a emblema pels CDRs en aquests moments. També aquell estiu el grup La Tràgica, format
per gent procedent de l'Escola de Teatre de l'Orfeó de Sants, gent que havia fet la Setmana Tràgica amb el Lluís Pasqual, van presentar... Mira, aquí hi ha unes fotos que m'havia deixat, la nova troba cubana, això és una portada d'un disc, aquesta és la Gorda, tal com, com la vaig conèixer jo a Reus, i aquí, poc temps abans de morir. I el trip i joc, joc-trip, de la Tràgica. Es deien la Tràgica perquè havien fet la Setmana Tràgica. Eren els mateixos actors, però ja anaven per ells. I això era un espectacle molt divertit, de music halls, de music hall, circ, amb personatges de, com, populars, com la Monyos, que sortia, i entre els actors hi havia l'Albert Argimon, el Paco Rodríguez, la Núria Fàbregas, l'Araceli Bruch, més, possiblement la més coneguda, i el guitarrista Quico Romeu, que era el que acompanyava amb guitarra el Lluís Llach, i que era el germà del Xavier Romeu, del dramaturg Xavier Romeu, que amb la Maria Aurèlia Campmany havia escrit Preguntes i Respostes sobre la vida i la mort de Francesc Layret. L'any 76 va tornar a vindre el grup Ciazos i va fer una obra al Teatre Bertina que es deia Cortesia i buen tono, un espectacle original, no era un text teatral pròpiament. Estava basat en un llibre que es diu Cortesia i buen tono, i que havia escrit una comtessa que es deia de Collalto, i que tots els col·legis de monges es feien servir per ensenyar urbanitat i com comportar-se les senyoretes de casa bé. Aleshores, era un espectacle que anava d'això, molt divertit. El mes de febrer de l'any 77 va actuar el Bertrina, un altre grup teatral, aquest cop de Madrid, era el Búho. El Búho acabava d'estrenar a la Sala Villarroel de Barcelona una obra d'Alfonso Sastre, La Sangre i la Ceniza. Aquesta obra d'Alfonso Sastre havia estat prohibida durant 12 anys. La representació a Reus va tenir lloc pocs dies després que un grup d'extrema dreta, conegut per la Triple A, els hi posés una bomba de plàstic al vestíbul de la Sala Villarroel. Alfonso Sastre, que en aquells moments era exiliat a Bordeus, va ser expulsat per aquestes mateixes dates. No, me sembla que d'això... No tinc cap foto d'això. La penúltima sessió teatral d'aquesta temporada va ser La Madre, una versió sobre la novel·la de Màxim Gorki, que d'altres autors teatrals com Max Au, Bertolt Brecht, també l'han escenificat en teatre, i la feia el GIT. El GIT era el grup internacional de teatre. Estava format per actors espanyols i sud-americans. La música de l'espectacle l'havia elaborat el cantautor Alberto Gambino, en col·laboració amb Jorge Sarraute. Aquí veiem, és un moment en què l'analfabeta mare aprèn a llegir després de la detenció del fill, i aquí quan hi ha la revolta dels treballadors. Després d'aquest espectacle, el 30 de novembre va arribar a Reus La Torna, del grup Els Joglars. I amb aquesta obra els va continuar la mala ratxa que portaven amb l'àlia Serrallonga. L'obra, com tothom sap, estava centrada en les execucions de Salvador Puig Antic i Hans Schetz, un suposat polonès que fou utilitzat com La Torna pel govern franquista amb la finalitat de desorientar l'opinió pública. Activista polític, delinqüent comú. Deia anteriorment que els va continuar la mala ratxa perquè a la tarda del dia 30 de novembre va telefonar a la secretaria del centre de lectura demanant pel responsable del teatre, el tinent coronel Vidal Aznares. Em van avisar a mi, el senyor Francisco em va avisar, em vaig posar l'aparell i el mentat tinent coronel me va dir que havia de suspendre l'obra, que quedava prohibida. I vaig dir que tenia tots els permisos en regla i tal, i jo no sabia qui era ell i que bueno. I llavors va dir que la cosa anava molt en sèrio i que fes el favor de suspendre la representació. Li vaig dir que si volia suspendre la representació ho fes pels causes normals legals, és a dir, que digués al govern civil que quedava prohibida, que em portessin la de llances i tal. Llavors me va dir fins i tot, això és increïble, que podia tomar el teatre per les armes. Jo li vaig dir, doncs jo avisaré a l'autoritat governativa que es posi a l'altre costat de la trinxera per defensar-me. Com que no se'n sortia, va voler parlar amb algú de la companyia. Llavors van vindre l'Andreu Solsona i algun més, i van parlar amb ell i llavors me van dir que sí, que la cosa ja anava molt, molt, que molt en sèrio, que ja venia de
de dies enrere. I llavors va ser que jo tenia ganes de que es fes l'obra, vaig dir, home, el centre de lectura se'n responsabilitzarà del que pugui passar. Tampoc tenia idea que pogués tindre la transcendència que va tindre. I va dir, no, la responsabilitat no la teniu vosaltres, la tenim nosaltres. Ens van telefonar al Boadella, que va costar molt trobar-la, i crec que no el van trobar, però ells en els llibres que han escrit diuen que sí, que hi van parlar, i van decidir fer l'obra. Jo, abans de fer l'obra, vaig dir, escolta, demanem assessorament. I vam posar-nos en contacte amb el Carles Martí Massaguer, que en aquell moment era alcalde de Reus, i amb en Rafael Nadal, que no sé si l'un era diputat i l'altre també era senador. Aleshores el Carles Martí deia, teniu tots els permisos bé, tens això, no teniu cap por, feu l'obra. I el Rafael Nadal es va posar com molt histèric i va dir, no sabeu en qui es jugueu els quartos, aquest home és molt perillós, té les mans brutes de sang, suspeneu immediatament l'obra. Jo davant de les dues coses i els juglars també davant de les dues opinions, al final van decidir tirar pel dret. I després va passar el que va passar. Va sortir el cas Boadella, la campanya de llibertat d'expressió i un seguit de visites del cos secret de la Guàrdia Civil, de la social, centre de lectura, que si els tenia amagats, que si sabia on eren, que si no sé què. Val a dir que quan me preguntaven si sabia on eren, el dia abans havia estat amb l'Arnau Vilardebó a Vilaplana fent un acte a favor de la campanya aquesta llibertat d'expressió amb un d'aquests components. És a dir, que sí que sabia on eren alguns, però no va passar de l'anècdota. La torna va ser l'últim espectacle del Teatre de Cambra del Centre de Lectura mentre el vaig portar jo. Llavors, el dia 8 de setembre, el Teatre de Cambra va rebre una carta signada per l'Albert Boadella, que deia que ja s'havia escapat, que deia que els juglars reprenien l'activitat i que havien fet l'IMACET Catalònia, que tal, que si el volia fer, perquè sempre que hi havia una persona interessada a Reus que era l'AET, el Fargas, i, però que abans me donaven la possibilitat perquè sempre havien vingut a Bertrina. Jo vaig dir, no, però els juglars estan a la presó. No, és que això no té res que veure amb aquells. I jo vaig dir, no, doncs, mentre estiguin a la presó i jo porto el Teatre Bertrina, vosaltres no actuareu aquí. I com que suposo que fer aquesta obra hagués reportat molts beneficis econòmics, doncs jo no la vaig voler portar, doncs vaig caure una mica en desgràcia, diria totalment en desgràcia, i ja no vaig poder programar cap cosa més al centre de lectura. Només durant el Congrés de Cultura Catalana es va fer el Rebombori 2, que també era una obra que havia muntat el Jordi Teixidor, i es va fer dins el marc del Congrés de Cultura Catalana. A partir d'aquell moment, tot el que va vindre a partir de la torna, es van sentir els bancs, es van sentir sobretot la Caixa Promotora de Cultura per tot arreu, i es van organitzar un munt d'espectacles que els pagaven ells, van poder portar, en qui encara hi vaig participar, però ja d'esquitllàbit, portant el Teatre Lliure, que van vindre a fer el Leonci i l'Ena, i es va fer l'Eda Gabler, i es van fer diverses activitats, una campanya de teatre que es va fer Víctor, els nens al poder del Roger Vitrac, el Frank Cinquè del Durnmar, l'Enclavani, el final de partida de Becker, les arrels de Wesker, la sala de nines de Mercè Rodoreda, l'Espanto, que eren textos de Vallmitjana, i més coses, però tot això, i la locomotora negra, però tot això era la caixa que deia, tenim això i no us costarà res. Ja no programàvem nosaltres aquí. Podeu veure, no, el Consell de Guerra dels Juglars, que per altra banda podria dir que d'acord amb els pactes de la Moncloa que s'havien signat, els juglars no podien ser processats en cap Consell de Guerra, perquè els pactes de la Moncloa deien que les ofenses fetes a l'exèrcit fora d'una dependència que no era militar l'havien de tractar els tribunals civils. I les fetes dins amb una caserna o dins amb un lloc de militar, llavors sí que pertanyia als militars jutjar la cosa. La següent cosa, aventura teatral, va ser quan va arribar el primer Ajuntament Democràtic.
Allí, durant la regidoria de cultura que presidia el Ramon Ferran, es va muntar una cosa que es deia Comissió Gestora de Teatre Municipal, que l'organitzava el partit, estava sota la responsabilitat del Partit Socialista Unificat de Catalunya, i amb la qual vam endegar tot un programa de teatre. Aquest programa de teatre se sintetitzava, per abreviar, en tres punts. La comissió aquesta la integrava amb l'Eduard González i jo mateix, que vam renunciar a ser membres del comitè local del PSUC precisament per dedicar-nos únic i exclusivament a tirar endavant aquesta activitat. Vam fer una primera reunió que va celebrar-se al centre de lectura i vam convidar la gent que tenia teatres a Reus, l'Orfeo Rosenc, va vindre el senyor Llaurador, pel teatre de cambra de la secció de lletres va vindre el Pere Anguera i el president del centre de lectura, Jordi Escoda, pel Bravium, el Tàpies i el Galofre, i una de les intencions que teníem era que a veure si algun d'aquests centres ens acollia, perquè tot el que es feia sempre anava a parar al centre de lectura i dèiem, seria bo que es quedés descentralitzat. Tothom va al·ludir i l'únic que es va oferir obertament va ser el centre de lectura. Quins foren els resultats d'aquesta primera trobada? Doncs aquests. La inhibició de pràcticament de tothom i l'única. El centre de lectura ens va oferir un espai que era que ocupava el cafè del centre de lectura, el cafè d'ara, que primer va ser cafè aquest, que és ara, i després va passar a ser a l'altra banda i després a tornar a ser el que és ara. Vull comentar que quan vam muntar això hi va haver un grup que no el vam convocar, que era Toronjada Natural, que era un dels grups pioners a Catalunya en el teatre de carrer i de cercavila, per la qual cosa no va poder formar part d'aquesta comissió gestora de teatre. L'exclusió no amagava cap obscur motiu, simplement van ser obviats, no sabem ben bé per què, era una gent molt jove i tal. Una bona part dels membres d'aquest grup van formar part de l'alumnat de l'escola, però. La gestora, després de diverses sessions de treball, va elaborar una proposta que era crear un centre municipal de teatre que s'estructurava amb la docència, la producció i la promoció. La docència s'havia de concretar amb la creació de l'escola de teatre, la producció també amb la creació d'un grup de teatre estable i la promoció mitjançant l'organització de festivals, exposicions, conferències, companyies per divulgar el fet teatral. El programa elaborat es va posar en marxa l'11 de juny de 1979 quan s'aprovà pel ple de l'Ajuntament un dictamen referent a la política teatral, entre altres coses contemplava la creació d'aquest centre d'art dramàtic. El centre d'art dramàtic es va anomenar Escola de Teatre del Baix Camp i després li vam posar el nom de Bonaventura Vall Espinosa. Mireu, això encara és de la Torna, la llibertat d'expressió. Se va dir Bonaventura Vall Espinosa i vam aprofitar fer-lo fill adoptiu de la ciutat, perquè ell era nascut a Vilafranca del Penedès. Però com que era un home d'avançada edat, va telefonar al Frederic Roda, pare, dient és que li volen donar el premi ADB de teatre i és tan gran i si ho fem per separat tantes emocions, a veure si el matarem, el pobre home. I el vam conjuntar tot el mateix saló de sessions i allí se li va donar el premi i es va canviar el nom de l'escola, que a partir d'aquell dia es diria, a més, Bonaventura Vall Espinosa. Durant l'acte celebrat al Saló de Plens de l'Ajuntament, l'actor que va estrenar la cantant calva que havia traduït el Vall Espinosa va saltar com espontani entre el públic i va fer el monòleg del bomber, que és molt conegut. L'Escola de Teatre Bonaventura Vall Espinosa, doncs, va néixer com un centre de caràcter popular i d'àmbit intercomarcal, que pretenia la investigació, la docència de les arts, tècniques teatrals i de l'espectacle en general. Volia assegurar la continuïtat del fet teatral a Reus i també el seu entorn, amb la formació de professionals que garantissin les tasques de producció teatral. L'escola va assumir una estructura dinàmica
i es concretava en quatre centres d'interès. El coordinador general, que era l'Eduardo González, una secretaria que l'ostentava jo, i quatre tallers. Taller d'escenografia, taller de lector, taller de dramatúrgia, d'història del teatre, i el taller de direcció. I tot plegat constituïa el col·lectiu artístic. El col·lectiu artístic, bueno, ja va estar format per l'Eduard González i les altres persones, i ens hem nomenat nosaltres dos, van ser el Salvador Maria Forès, que va coordinar el taller de tècnica i coordinació de la mise en scène, de la direcció, el Pere Anguera, que va coordinar el taller de dramaturgia i història del teatre, el Lluís Vallverdú, que va coordinar el taller d'escenografia. Com hem dit anteriorment, es va posar a funcionar l'escola i amb 27 alumnes matriculats, 13 dels quals van assistir en qualitat d'oients només. Van ser professors dels diversos tallers, el doctor Pere Anguera, el doctor Jaume Vidal Cové, Guillem Jordi Graells, Lluís Vallverdú, Mariano Carinyena, Salvador Maria Forès, Josep Anton Codina, Eduard González, Ricard Sierra, Agustí Ros i Montse Palau. Alguns d'aquests procedien, eren professors de l'Institut del Teatre, el Mariano Carinyena era de Saragossa, després formaria l'Escola Municipal de Teatre de Saragossa també. Durant aquest curs, i gràcies a la bona relació amb l'Institut del Teatre de Barcelona, van fer-se diverses exposicions que es coordinàvem amb l'escriptor Jordi Coca, que les organitzava a la vegada al Museu del Teatre, al Palau Güell de Barcelona. L'altra branca del complex municipal de teatre era el Teatre Estable del Baix Camp, el TEBAC, i estava estretament vinculat amb l'escola de teatre, ja que els alumnes d'aquesta podien intervindre amb les seves produccions en qualitat de meritatge. El TEBAC comptava amb un nucli base, el qual estava format per persones que en alguns moments de la seva vida havien estat vinculades amb la pràctica teatral. El TEBAC també contemplava la possibilitat que persones d'altres grups poguessin treballar, si calia, en produccions elaborades conjuntament. Aquí veiem el primer espectacle final de curs, va ser Bochek, de Büchner. Va començar a treballar-se el 1980, ja de bon començament. Aquesta obra l'havia de protagonitzar el Salvador Maria Forès. I Boig, que és aquesta persona d'aquí, i no és el Salvador Maria Forès. Salvador Maria Forès no va assistir absolutament a cap dels assajos. I quan faltava una setmana per estrenar, l'Eduardo González, que era el director de l'obra i el director de l'escola, li va dir: si firmes aquest document comprometent-te, faràs l'obra. Si no, adiós muy buenas. Ell va dir: sense mi no la podeu fer. Va dir: això és cosa meva, jo sóc el director i ja no tinc enveja, tu. Va marxar i la va fer l'Eduardo González. Aquí veiem el Menes, una mica més jove, no?, que me l'afeiten. Aquí veiem el Menes, l'Andreu Ortiz, que està per allà al darrere, i el mateix Eduardo González, amb una altra escena de l'obra, la Mavi, el Santi Nogués, l'Eduardo, aquesta no veig qui és. Això és l'escena de la taverna, quan canta la cançó de la prostituta, el fill de l'Eduardo, i bueno. I d'aquí passem a una altra cosa. Aquesta obra es va fer la preestrena a Valls, se van fer diverses representacions al Teatre Bertrina, al Fortuny i dins el Congrés de Metges i Biòlegs en Llengua Catalana. El Centre de Lectura i l'Escola de Teatre, Bonaventura Vall Espinosa. Què va passar? Doncs que una vegada instal·lada en les dependències del Centre de Lectura, va gaudir de bona harmonia amb l'entitat que l'havia acollit, només en els moments inicials. Un seguit d'incidents provocats per causes alienes al tarannà que sempre havia tingut l'entitat van fer que la bona relació inicial s'anés deteriorant. Quins van ser els veritables orígens d'aquesta desagradable situació? Possiblement una de ben mesquina, i no crec equivocar-me. El cafeter de l'entitat, que gràcies a les seves aptituds llepaculeres i emparat sota l'abric invulnerable d'alguns membres de la directiva, la impassibilitat d'altres, un escarràs intocable que servia i el servia per a tot, s'havia convertit, l'havien convertit, i en ben poc temps, en una mena de virrei
que mostrava uns esmolats ullals els uns i un posat despenjat i dòcil als altres. El cafeter, doncs, s'havia molestat perquè la sala on s'havia estat ubicada l'escola ell la feia servir de magatzem. Aleshores, com si no hi fos, va començar a posar pals a les rodes a les activitats de l'escola. Un bon exemple de les seves habilitats fou que quan s'impartien les classes d'expressió corporal o introducció a la dansa que feia Ricard Sierra i Agustí Rosch, professors de l'Institut del Teatre, que s'havien de fer forçosament dalt de l'escenari perquè el terra era de fusta, llavors entrava en acció interrompint la classe amb una màquina trepanadora i començava a fer forats per tot arreu perquè havia de fer això, perquè havia de fer i no tenia altre temps per fer-ho que aquell. Això, les classes quedaven totalment desvinculades. Alguna vegada te podies trobar l'escenari ple de trastes, havies de suspendre la classe i bueno, això va provocar que es fessin una sèrie de queixes al centre de lectura que no van ser escoltades. Porto alguna carta, però no les llegirem perquè són desagradables fins i tot. Es va arribar fins i tot a l'agressió física d'aquesta persona amb mi, sense fer res, de la promoció. De la promoció teníem un programa. D'això sí que en volia parlar. Aquest programa volíem fer una mostra de teatre de les nacionalitats i els pobles de l'estat espanyol i una altra campanya de teatre als barris. No van fer ni l'una ni l'altra. Per què? Perquè no hi van haver mitjans econòmics. La primera costava 2.060.000 pessetes i l'altra ja no la vam arribar ni a valorar ni a proposar perquè ja no va donar. Com va funcionar l'escola de teatre? Qui la va financiar? Doncs molt senzill. L'escola de teatre va ser financiada pel tinent alcalde de Sanitat, que era psiquiatre a l'Institut Pere Mata, i no podia va renunciar al sou de regidor i el sou era ingressat a les pròpies activitats de la regidoria. I aleshores, com ell també havia estat un home de teatre, va financiar aquest primer curs mentre va ser regidor, es va poder fer gràcies als seus diners. Els diners que portava el seu sou. I quan va dimitir com a regidor, evidentment es va acabar i l'Ajuntament no hi va posar ni un duro. Llavors, com que la cosa va quedar molt despenjada, se'n va ocórrer fer l'any entre el 80 i 81, que hi havia hagut un regidor que es deia Marín, que havia proposat que la Palma s'hi fes un parc de bombers, i llavors es va fer una campanya, no sé si algú la recordava, de la Palma pel poble i tot això. Vam proposar a la regidoria de cultura, de fet li vam proposar anar al castell del Cambrer primer, perquè el centre d'autoronava va dir no, que això aquí s'ha de fer l'arxiu, va dir el Ramon Ferran. Oh, doncs el Banc d'Espanya, no, que allí va la col·lecció del doctor Vilaseca, polleta. Doncs a la Palma, que estava tronat, i va dir, bueno, doncs aquí sí que hi podem anar. Vam anar allà a la Palma i li vam acabar els ensajos del Bojec i bueno, la Palma, el lloc on s'havien de fer suposadament les classes és aquest lloc que veieu. Aquesta era sala d'assaig, era sala de classe, era tot. Quan vam fer les nits d'estiu a la Palma, doncs a l'escola vam fer que es compressin unes cadires, que ens les fotien quan volien. Teníem un equip de focus, que es van comprar a la casa Escrits, tot això amb els diners aquests García Ibáñez en companyia Ramon Ferran, que també va portar diners del seu sou, i van fer les nits d'estiu a la Palma sense cap mena de pressupost. Ferran va dir, tireu endavant, i si no s'autofinancieu, llavors ja mirarem de financiar-ho nosaltres. Bueno, aquest període de la Palma vam demanar totes les reformes, les llumetes aquestes d'aquí, pràcticament les vam fer nosaltres, les llums les va fer el Lluís Ortiz, que no sé si ronda per aquí, amb hores de nit i com se va poder, i
I podríem dir que acabàvem la instal·lació de La Palma i els artistes que havien d'actuar entraven per l'altra porta. Vam adessentar tot el jardí amb el pare dels germans Ortiz, vam posar aquelles bombetes de colors, aquí vam il·luminar les palmeres, tot això. Totes aquestes coses compraven a l'Àlvarez Bertran i a la ferreteria Martí en nom de Santiago Roger, fuster de Pradell. I llavors, a mesura que anàvem venent entrades i tot això, li anàvem tornant als centres, perquè evidentment l'Ajuntament no hi va posar res i suposo que això també que dic, fer això suposava una il·legalitat. No sé, ara potser ens acusarien de vés a saber quines coses. Bueno, vam fer una programació de teatre i vam portar diversos espectacles. De començar les nits d'estiu a La Palma, podem dir que vam portar també La Muerte Accidental d'un anarquista, que la vam fer en castellà, quan l'AET també la tenia programada en català. Val a dir que la tenia més qualitat la castellana, perquè estava molt descafeinada la catalana, i això va provocar certes discrepàncies entre els de Llonces, però és que el protagonista de La Mort Accidental també era l'Eduardo González, que era el director de l'escola de teatre. Bueno, les nits d'estiu a La Palma, aquí van vindre diversos grups. No em centraré perquè em sembla que m'allargo molt ja, i aquest és el Manel Barceló, que va fer un espectacle que es deia Quatre i Repicó. Després va vindre Ñaque o de Piojos i Actores, una obra del Sinistierra, una obra molt reixida, i tots aquests espectacles eren de veritable qualitat i èxit a Barcelona. Això va ser un espectacle que és quan l'escola de teatre no pot continuar com a tal, llavors funciona per seminaris. El Ramon Ferran, quan aconseguia que li donessin una dotació econòmica, la donava, i si no la donava, la posava de la seva butxaca. Aquest és un curs que va fer el Ricard Sierra, i és l'acte sense paraules del Samuel Beckett. Aquí en veiem dues fotografies i la seva protagonista. Després, el grup Tebac, del grup de l'escola de teatre, va fer la Cantant Cal, amb un pròleg que ens va fer el Xavier Amorós. Aquest era el programa. Aquí l'escenografia que va fer el Lluís Vallverdú. Aquí una fotografia no gaire clara de la representació, amb uns mobles que ens va deixar la viu d'Argilaga. I aquesta obra la van fer una infinitat de representacions per barris i puestos. No veguis. Aquest va ser també un dels primers espectacles de La Cubana. Aquí podria passar el mateix que amb els comedians. Ningú coneixia La Cubana, però nosaltres vam portar La Cubana quan encara no els coneixien tant. I vam fer Dels Vicis Capitals, aquest espectacle. Després, la retornada de Ferran Renyer de l'exili, que era un dels membres components dels Joglars, va fer Xampú de Sang, una obra que feia amb el Víctor de la Hidalga, amb dos actors sols, també a La Palma. Aquest és un altre espectacle que es va fer de gran. Això és l'Aeroport de Barcelona. És un actor, ara no me'n recordaré del nom. Pues no me'n recordaré. Vidal. És un actor que havia après unes tècniques de paralització del cos i de respiració, i quan el públic entrava a La Palma es trobava uns personatges parats allà, però que no es movien res, semblaven maniquís. I l'obra que durava aproximadament 3/4 d'hora, l'únic que fa és aquest cambrer desplaçar-se d'un punt fins a aquesta taula i omplir aquestes copes que hi ha aquí. Això tardava 3/4 d'hora. Una cosa, el Vidal aquest, una vegada també al parc de Barcelona, es va posar dins amb una gàbia, com un animal més, i feia el que fa tothom, dormir, aixecar-se, rentar-se les dents, rentar-se la cara, bueno, això.
això ho havia fet, també amb una a Sitges, va, dins de l'Ajuntament va fer una capella ardent, es va posar dins amb un fèretre, van dir que i la gent anava a veure aquell senyor mort aquest, que no era mort, i quan el van prendre es va aixecar de la caixa de morts, van marxar deixant a tothom tres pams de nassos. Bueno, aquest era el Vidal. Després va haver una actuació extraordinària, ja les junto perquè hi van haver diverses temporades, hi van haver tres temporades d'Estiu a la Palma, i aquí improvisaré perquè si no es m'allargo molt. Aquests són els cèlebres Colombaioni, un d'ells els Pallassos de Fellini, un d'ells ja és mort, i l'altre potser poc li falta si no ho ha fet amb aquest temps. Els Colombaioni havien d'actuar, però teníem la programació contractada amb un empresari d'aquests d'artistes, i sembla ser que també la volia un altre personatge de Reus que portava l'Aite. Aleshores, no sé si per quins set sous, però a la plaça del Castell hi feia uns festivals de teatre, i el mateix dia que teníem l'escola amb Balloni vam programar allí, i les cadires de l'escola de teatre l'Ajuntament ens les va prendre i les va portar a la plaça del Castell. El públic va veure els Colombaioni sentats per tot arreu, no? D'una manera molt, molt impròpia. Un altre dels espectacles, aquesta no és de la representació a La Palma tampoc, perquè està feta dins d'un teatre, i no es va poder fer a La Palma perquè es va posar a ploure d'una manera bestial i vam haver de traslladar-ho tot, i el públic traslladar-lo al Teatre Bertrina del Centre de Lectura. Aquest és la Xus, i l'obra que feia era La Peixatera, i l'ha fet durant molt de temps. Em penso que encara la té en cartell, si li demanen. Està molt bé. A veure, què més surt? Anem a les imatges. Llavors, això ja és cap a les últimes temporades de Les Nits d'Estiu a La Palma. La Generalitat ens va oferir gratuïtament unes sessions de ballet contemporani, això en serien una mostra. Va vindre també el ballarí, com se diu ara, el teatre lliure, el Gelabert, el Cesc Gelabert també actuar aquí i totes aquestes coses. Després aquí veiem el Manel Barceló, que abans havia fet Quatre Repicó, fent una obra del Dario Fo, La Tigresa i altres històries, es deia. També van fer un concert de guitarra, també van fer una antologia de la sarsuela. Aquest és un guitarrista, alumne del De La Maza, i que era un alumne avantatjat, i que va actuar aquí per amistat amb uns metges de Tarragona, ens ho van oferir. La Maria del Mar Bonet també va actuar, omplint La Palma de gom a gom. La Rosa Maria Cerdà, de la qual no en tinc cap fotografia del moment. El Tebac després va continuar presentant una entrobra que seria de Folky Torres, La Venta Focs, la van fer el Bertrina. I després el Tan Tarantan, que són les farses del segle XV i XVI, de Cornut i Conformat, del Sabater i el Ricàs, el Ferro Calent, que era un recull que havia fet el Feliu Formosa. Això ho vam representar a La Palma, també al Bertrina. Aquí tenim una escena d'aquest del Sabater i el Ricàs, el jutge, amb aquesta alçada. Aquest és el Medico, que ara és un director professional, i aquest xicot que ha desaparegut, que era periodista. Aquí el Nuet, l'exsenador d'Iniciativa, i aquí l'Antoni Jiménez amb una de bandolers, no? Això era un tros de Strindberg, una cançó de Strindberg. La Victòria amb una de les cançons de l'espectacle, altra vegada el Toni, i al final de l'obra, que aprofitàvem aquest decorat que l'havíem fet servir de decorat de fondo del Bojec, que era el final, i que cantàvem un tros de l'òpera de Rals, no? Quan és alliberat el bandoler Mahid. La programació a La Palma va tindre altres repercussions. Vam tindre un afer amb Fuerza Nueva. Bueno, de Fuerza Nueva no sé si n'eren gaire, però algo de força tenien, perquè encara perduren per avui. I possiblement el Parlament Espanyol. No aneu a La Palma, local de prostitució.
aquí ens, aquí la, no sé, em sembla que és la Maria del Mar Bonet Tachada, Viva Espanya, No aneu a la Palma, el cal de prostitució, Visca l'exèrcit, el Víctor de Franco, Ojo rojo si te cojo, Te rajo sin sonrojo, Fuera, fuera, nos queremos en el barri, hi havia unes altres que hi posava Zona Azul, veieu, aquí els Víctors de Franco, altra vegada, i tal. Va arribar un moment, va arribar un moment fins i tot que em va anar, que aquest personatge, un dels personatges aquests em va agredir, i vam tindre un procés, un judici de faltes, al qual no vaig poder assistir. Bueno, aquí ja he fet un gran salt per anar tirant. La programació de La Palma i de l'Escola Municipal de Teatre, cada vegada els ingressos eren més emigrats, per tant no podien contractar cap professor ni per fer seminaris ni per fer res, i vam culminar nosaltres fent unes, a les últimes nits d'estiu a La Palma, un espectacle de Carl Valentin que es deia Tafalitats, que no va tindre massa bona premsa. Un muntatge que es va haver de muntar de pressa i corrent, i després d'aquí ja la cosa es va anar morint, i el tabac va continuar per un altre cantó, i jo ja no, ja vaig desaparèixer. Després d'un llarg, jo n'hi dic, exili cultural a la Biblioteca Pública de Tarragona, que va ser una bona temporada dins la biblioteca, molt bona, de molt bons records, torno a Reus a refer l'activitat teatral, i va ser amb motiu de la mort del Pere Anguera, que havia escrit una obra que es deia Pluja de clamàstecs, i que quan la va publicar me l'havia dedicat dient a Ramon Llop, que endavades va intentar representar-la diverses vegades. I vaig dir, bueno, aquesta vegada, com que ja havia passat de la Biblioteca de Tarragona a la Biblioteca de Reus, vaig dir, la intentarem fer una lectura escenificada. La vam fer amb la Núria Gondolbeu i el Pau Gavaldà de Tarragona, la Dolors Quintana i jo mateix, i el Lluís Ortiz, que va fer les llums. Vam fer la lectura escenificada a la sala aquella de la biblioteca, i la gent ens va animar, home, perquè una mica més, no preteu i la feu de veritat. La van fer dins el Congrés d'Història en homenatge al Pere Anguera, i d'allí va sortir el Trola, dos de Tarragona, dos de Reus, el Trola, Reus, Tarragona i viceversa, su companyia de teatre, que és el que estem ara. Després, això és quan ho vam fer al centre de lectura, una foto en blanc i negre, i aquí un altre moment de l'obra. Era una obra molt angoixant, passava tot en un espai molt reduït, vam començar treballant només amb un metro quadrat. Després, el 2013, després de treballar i treballar, vam fer un espectacle de 2 hores i pico, alguns m'ho recriminaven, jo penso que havia de durar això, que es deia Jo, Bertolt Brecht, sobre textos dramàtics, poètics i cançons del Bertolt Brecht. Aquí en tenim alguna fotografia. Barrejàvem la imatge amb l'espectacle. També molts dels que són aquí, la Ferrés, el Joan, el Quim, el Menes, el Quim és aquí, van participar en aquest muntatge. Aquesta és una escena de Santa Joana dels Escorxadors, del Brec. Aquesta és de l'Arturo Uy, aquí jo fent d'Arturo Uy, que simbolitzava el Hitler. L'Òscar Aymamí, amb una projecció d'un pintor alemany gros, que era sensacional. I després van fer un muntatge de textos breus que agafava en Carl Valentin, el Francesc, Carl Valentin, Pere Caldés i Foissy. Foissy, un autor francès. Aquest és el cartell que va elaborar el Pau Gavaldà, tenim diversos components. Vam fer aquí el Joan, amb un dels sketchs. Aquest és el diari de Foissy. Aquí una altra història. I després van fer Àligues vençudes, 14 d'abril, temps de memòria. Es deia Àligues vençudes perquè hi ha un poema que es diu Àligues vençudes del Prou Sibila, i li vam
que parla d'això, de la gent que marxa a l'exili, que ha perdut la guerra. I a les Àligues Vençudes, 14 d'abril, Proclamació de la República i Temps de Memòria. Aquí hi ha algunes fotografies. Sempre vinculàvem, sempre hem vinculat la imatge amb el que està passant, i aquest espectacle acabava amb l'actuació del Xavier Amorós, que actuava cinematogràficament llegint un poema del seu amic Joan... Ja em sortirà. El que va organitzar el PRICE a Barcelona i després el segon PRICE durant el Congrés, Joan Colomines, durant el Congrés de Cultura Catalana. Aquí, bueno, aquesta és la fotografia, aquesta és una fotografia amb la Dolors Quintana, que fa al·lusió amb un poema del Pere Anguera a la mort del Franco. I després el No hi havia res a dir, els homenets de Xavier Amorós, que agafàvem uns records de personatges de l'època franquista i del franquisme i del postfranquisme, de les misèries dels que van patir la repressió, i també de les misèries dels que l'exercien, i vam musicar, el Joan va musicar diversos poemes del Xavier Amorós, que era la segona part de l'espectacle, de Xavier Amorós en clau de sol. Aquí tenim la part musical, i això anava un moment dels espectacles. Possiblement un dels espectacles fets amb més mitjans, perquè vam estar subvencionats i tot, és Si tens gana, menja't la cama, de textos de Rosan, Angelo Beolco, dit Rosante, un autor del Cinquecento italià, que tenia molta envergadura el muntatge. Aquí tenim algunes fotos del muntatge. Sí, ella va caure. Aquí tenim alguns moments. I després el Guernica. Guernica, també hi ha algunes fotos de Guernica, de Fernando Arrabal, basat en el bombardeig de Guernica. I aquí s'ha acabat la història. Junt amb el Trol, també el que han fet és diverses lectures al cafè de l'entitat, i han fet algunes recitals aquí. Han fet el Coral Romput, el Vicent Andrés Estallés, i bueno, han fet altres coses, sense tant de boato com això, però... I ara està en una etapa reflexiva per tornar a reemprendre les activitats teatrals. I pràcticament la meva activitat en el teatre, doncs, s'ha desenvolupat amb això. Podria... No, veig que no he parlat de la censura de l'època. Si voleu, us puc explicar alguna cosa. És l'hora. Són les 9. Va, doncs, digues, si voleu fer. Ah, sí, també el matrimoni civil, això es va fer el Saló d'Actes pel Teatre Estable del Baix Camp, escola de teatre, també es va fer. S'ha tornat a fer. Sí, la primera vegada vam ser nosaltres, sí. I bueno, i si hi ha alguna pregunta més... No? Jo de la censura sí que us puc dir una cosa, que quan vam fer el Reus, París, Londres, el text... Si el text és això, doncs tenien un tompon que el que censuraven anaven fent. I anaven posant censurado, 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 de totes les ratlles. Aleshores van censurar unes coses tan singulars com aquestes, que diu, el meu home ara està construint pisos d'aparcament a Salou. Què és? Si dona... pisos post-turismes. Ai, doncs el meu prefereix muntar magatzems. Ara mateix n'ha construït un més gran que la capella del Santíssim. Censurado. Un couple del xin-xim de Carnaval de Bertrina diu, jo demano, jo sóc la nació espanyola perquè sóc sota d'espases. Censurado. On va aquest porc castellà parlant-me d'aquest modo? Mireu que si m'incomodo sabrà quants déus hi ha. Censurado. I no sé si n'hi havia alguna més, però totes anaven amb aquest. Quan els joglars
feien a la sala Villarroel, no, a la Poliorama, el Mary Dawes, el censor, quan va anar a veure l'espectacle, va dir: no lo pueden hacer, porque ustedes hacen alusiones a la República. ¿Dónde? Diu: sí, ustedes proyectan la bandera de la República allí. I sí, estranyament, per una qüestió dels filtres de colors, coincidia. Llavors, ells van canviar la disposició dels focus. Le va bien ahora, ahora, ahora. Aquestes eren moltes de les coses que podien passar amb la censura. Ho deia d'aquella època i apuntava maneres. No, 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 estava més, era un paio bastant cachondo, bastant cachondo. Després no... Després, quan van fer no sé què del torn, que van tornar a fer la torna al Bertrina, me van invitar perquè presentés el Boadell i fer una xerrada allí d'aquelles èpoques. Suposo que me devien cridar a mi perquè ningú es volia sentar amb el Boadella. I bueno, jo li vaig dir al Boadella: no vas fer la M7 Catalunya en aquest teatre perquè jo no te'l vaig deixar fer. Però no es va immutar gaire. És un tio que, bueno, ha fet un canvi radical. De fet, l'àlies Serrallonga ja era un espectacle de caire reaccionari, quan converteix el fet nacional en fet folclòric, de venda de records, no? I la mateixa torna no deixa de ser un espectacle facilón. Sí que té impacte perquè, cony, la Guàrdia Civil van borratxos mentre estan pensant si maten o no maten el Puig Antic i el Hans Hetsch. Per cert, que no parlen d'un tercer condemnat a mort, que era un guàrdia civil que havia matat a la dona i a l'amant. Però en aquest, doncs, devia ser per allò de los cuernos de Don Friolera del Vall Inclán, que li diu un al carabiner, diu: ¿qué hiciera usted si su mujer li fes el salt? Diu: yo primero matar a l'amante, después a la mujer. Diu: ¿y después? Diu: después pedir el traslado. Doncs això, una mica eren aquestes coses. Bueno, no sé si voleu preguntar alguna cosa més, però crec que... Bueno, jo crec que es mereix un aplaudiment, encara que siguem pocs.